Hola nens i nenes, espero que estigueu molt bé. Avui anem a repassar l'estratègia de la resta en línia. Mireu, m'ajudeu a descobrir quants euros m'han quedat després d'anar a fer la compra? Jo portava 128 euros i me n'he gastat 55. Quants euros m'han sobrat? Per fer-ho, agafarem el número més petit, el 55, i dibuixarem una línia. Recordeu que en aquest nombre li hem d'anar afegint fins a arribar al 128. 55. Per fer-ho més senzill, arribarem a la següent desena, que és el 60. Per tant, li hem d'afegir un 5. 55 més 5, 60. Ara podríem arribar a la centena si li afegíssim un 40. 60 més 40, 100. Recordeu que hem d'arribar al 128 i tenim un 100, doncs ja li podem afegir el 28. 100 més 28, 128. Ja hem arribat al nombre que volíem. Només ens queda l'últim pas, sumar aquests tres nombres. 40 i 28, 68. I 68 i 5, 73. Ja sabem quants euros m'han sobrat. En total, 73.